La Junta de Govern Local d'Altafulla veurà reduïdes les seves competències si prospera la iniciativa impulsada des de l'EINA, PSC i el regidor no adscrit Xavier Rofes. Des de l'oposició reclamen que les principals funcions executives que ara recauen en la Junta de Govern es traspassin de nou al ple. Asseguren que el govern, a minoria d'Alternativa Altafulla, utilitza l'òrgan de govern de manera poc transparent i per prendre decisions deixant al marge la resta de representants del consistori. Al final es tracta de reflectir a la Junta de Govern Local el que passa al ple, que ningú té la majoria absoluta i molt menys Alternativa, que és el segon partit del ple, i que el que és més important, la informació arribi a tots els regidors. Es va intentar negociar pressupostos ficant molta importància amb el projecte de la piscina, un projecte de piscina municipal que no hem vist cap dels grups municipals en comissió d'urbanisme, no se'ns va convidar en aquesta Junta de Govern Local on es va aprovar, i per tant Alternativa doncs, utilitza aquests darrers mesos els òrgans de l'Ajuntament de manera doncs, propagandística o electoralista. L'equip de govern defineix la iniciativa de la majoria de partits de l'oposició com una maniobra que només busca entorpir i obstaculitzar la seva acció de govern fins a les eleccions. Recorden, a més, que qui va delegar a la Junta de Govern les competències que ara retornaran al plenari va ser l'EINA quan governava amb majoria. Realment el sorprenent és que el que serveix per a EINA no serveix per a Alternativa i entra dintre d'aquesta política de posar els obstacles, tots els obstacles possibles perquè podem governar com vist amb els pressupostos i com estem veient en altres moltes activitats i moltes altres decisions que prenen per tal de fer molt difícil la governabilitat. El ple forçat per l'oposició en què es debatrà l'aprovació de la mesura se celebrarà el 16 de gener.